La setmana comença amb pinzellades de núvols alts, sol i temperatures molt suaus. Tenim temperatures tant les nocturnes com les diurnes per damunt dels valors que seria normal que registraren ara en aquesta època de l'any. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com els núvols són una miqueta més compactes al centre de la península, viatgen cap a la Comunitat Valenciana al temps que van desfent-se. Apenes arriben pinzellades de núvols alts. Les temperatures mínimes d'esta nit, els valors més baixos, aixòs 5 graus que hem tingut de mínima al Toro, a la comarca de l'Alt Palància, al voltant de 6, 7, 8 graus a la resta de zones de l'interior i nord de Castelló. A l'interior de València, temperatures de 10, 11 graus i a l'interior d'Alacant, entre els 11 i els 13 graus. A les comarques més centrals, temperatures que en algun observatori han quedat per damunt dels 15 graus, en altres han tocat rentereig els 15 graus i en punts de la costa destacar que les temperatures fins i tot han quedat una miqueta més altes, destacant aixòs 18 graus de Torrevieja o els 17, per exemple, que hem tingut en poblacions com ara Santa Pola, 18 graus també hem tingut a Cullera i a les capitals mínimament estat al voltant dels 15 graus. Un dia amb pinzellades de núvols alts des de primera hora del matí. Les temperatures que aniran pujant, no de forma important, però sí de forma progressiva al llarg de la jornada, quedan en valors un parell de graus més altes que les d'aire. I diumenge tinguem un dia fresquet, avui recuperem en temperatures pràcticament primaverals a tot el territori. I demà encara tindrem temperatures un poc més altes. Tot i que de matí tindrem presència de núvols baixos junt a la costa, ràpidament es desfaran. Tindrem algunes boirines a les zones més fondes, en punts de l'interior, però bàsicament un dia assolellat i amb temperatures les mínimes lleugerament més altes, les màximes també pujaran un parell de graus. I això serà la tònica pràcticament de tota la setmana, perquè fins i tot dimecres notarem una lleugera entrada de vents de ponent que faran pujar les temperatures. Eixe vent de ponent es mantindrà dijous, fent que les temperatures s'acosten als 30 graus en punts de la costa i a les comarques més centrals. A última hora de dijous, el ponent serà substituït pel vent de mestral, que ho farà més fort i més fresc, deixant divendres un dia amb sol, amb bona visibilitat, però amb temperatures notablement més baixes.